Volem aprofundir avui en aquest tema. Ens acompanya el secretari general del Departament de Governació de la Generalitat, en Jaume Oliveres, amb qui podrem aprofundir sobre el que diu aquest nou decret que ha de regular l'activitat de les ludoteques. Senyor Oliveres, què tal? Bona nit. Molt bona nit. I gràcies per venir a les notícies de les 10. Què ha de ser, a partir d'ara, estrictament una ludoteca? Una ludoteca és el que hem definit en aquest decret que avui ha aprovat el govern i per tant fem un pas importantíssim amb la clarificant què és una ludoteca, que és un espai on es fomenta el joc, que té una voluntat socioeducativa de formació de l'infant i de l'adolescent en el lleure i per tant s'ha de distingir de qualsevol altre establiment que no va amb aquest objectiu. Per tant, una ludoteca no és una guarderia, una ludoteca no és un espai on es poden deixar els infants aparcats, per dir-ho d'alguna manera, durant unes hores durant el dia. Per tant, té una funció socioeducativa important. Altres establiments que puguin haver-hi, que puguin fer aquestes altres funcions, no seran ludoteques a partir d'aquest decret, que evidentment requerirà un temps perquè es pugui adaptar tot el sector que tenen voluntat d'esdevenir ludoteques. Havien calculat quantes ludoteques estaven fent de llars d'infants encobertes, per entendre'ns? Precisament per la qualificació que feu de llars d'infants encobertes és molt difícil qualificar aquests centres perquè hi ha de diferents tipologies. Nosaltres hem apostat per, i és també com va a la mateixa línia que va la legislació europea, de clarificar què és una ludoteca i què no és una ludoteca a partir d'ara. Per tant, aquells centres que durant un període de 18 mesos d'adaptació no compleixin aquests requisits per esdevenir una ludoteca, automàticament deixaran de ser-ho. Parlem ara de tots aquests requisits. S'ha fixat una superfície mínima de 50 metres quadrats. Quants nens poden ser atesos en aquest espai? Bé, fixem uns criteris, uns 50 metres quadrats, també un mínim de monitors, també ha d'haver-hi un monitor per 12 infants, en funció també de l'esclat de les edats dels infants, augmenta el nombre de monitors. Evidentment, com més petits siguin els infants, doncs més atenció han de tenir, perquè un dels objectius que té aquest decret és extremar les mesures de protecció de l'infant. S'estableixen uns 50 metres quadrats, hi ha també uns espais delimitats que són mínims per cada un dels jocs i es delimiten sobretot els diferents espais que puguin haver-hi en una ludoteca. El que seria el magatzem, el que seria la secretaria, el que seria l'espai de joc, que evidentment no pot haver-hi determinats tipus d'activitat. Per tant, fem un esforç de delimitar dins una ludoteca al màxim la seguretat pels infants. I el número màxim de nens que poden evidentment, en funció dels metres quadrats que tingui aquella ludoteca. Perquè s'estableix també que l'espai adequat per un nen és de 2,5 metres quadrats, no? Exacte, sí. I a partir d'aquí és on s'estableix el límit de l'aforament de l'establiment. Al mateix temps, també una ludoteca ha de tenir una independència funcional en qualsevol edifici. Per tant, ha de ser un edifici, un espai autònom que no estigui relacionat amb altres dependències i que tingui unes certes condicions, també els materials. Parlem del tipus de materials que ha d'haver-hi, evidentment pensant en els infants, perquè reuneixi aquestes condicions higièniques, sanitàries i de seguretat màxima. Sobre el personal, quina titulació se li exigirà? La titulació que finalment hem cregut convenient és que sigui la persona responsable, el coordinador, tingui una titulació superior. Hem agafat el símil de les escoles Bressol, perquè ja era una realitat, evidentment que podíem haver apostat potser per un major grau d'exigència, però al haver ja una realitat consolidada, tot i que sigui un altre tipus d'establiment, hem cregut, per no crear disfuncions, establir els estudis superiors. Per tant, qualsevol persona que tingui una llicenciatura o estudis superiors de formació professional de segon grau poden fer aquesta funció de coordinador. I, evidentment, després també ha d'haver-hi, en un segon terme, altres responsables amb una titulació mitjana que també seria necessària per poder tirar endavant un establiment d'aquestes característiques. Els menors de 4 anys hauran d'estar acompanyats en tot moment per un familiar, per un adult. O una persona autoritzada per aquest familiar, sí. Això per què ho han decidit així? Perquè creiem que no és precisament una guarderia. Això, evidentment, té una intencionalitat evident. És la més clara, no? És evitar que això esdevingui una guarderia i, per tant, que creiem que un infant fins als 4 anys requereix que hi hagi la persona responsable. I a partir dels 4 anys? Dels 4 als 16 anys ha d'haver-hi una autorització per part dels responsables, pares o tutors,
perquè aquell infant o adolescent, en el seu cas fins als 16 anys, pugui acudir en aquest centre. I en aquest cas, a partir de 4 anys, hi ha alguna limitació sobre el temps que s'hi pot estar a la ludoteca? És a dir, uns pares d'una criatura de 4 anys o de 5 anys en aquest cas, la poden deixar durant el temps que sigui en aquella ludoteca? Per a una ludoteca, qualsevol usuari d'una ludoteca s'ha d'adequar a la normativa d'aquella ludoteca, que tindrà el seu propi reglament, i també amb els responsables, que per això hi ha unes persones responsables que s'exigeix una titulació perquè pugui exercir aquesta responsabilitat. Per això hem volgut ser una mica exigents a l'hora de poder tirar endavant qualsevol projecte socioeducatiu en un centre com aquests. Però, en tot cas, clar, si algun d'aquests centres es troba en aquesta tessitura d'haver d'atendre un nano de 5 anys o 6 anys, que s'hi està hores i hores, respecte a això, només hi ha la normativa pròpia de cadascun dels centres? Sí, jo crec que això tampoc podem arribar a un tipus de regulació tampoc excessiva, perquè si no podríem fer un decret que entrés amb un excés de detall. Llavors, per tant, creiem que és a cada centre que té el seu projecte educatiu o socioeducatiu, que evidentment administrarà als usuaris com cregui convenient. També s'obre la porta que hi hagi ludoteques temporals o permanents. Això què vol dir, exactament? Bé, que moltes vegades hi ha ludoteques mòbils, el mateix Departament de Governació, en el seu àmbit d'acció cívica, de la Secretaria d'Acció Ciutadana, té una ludomòbil, i per tant també creiem que és bo regular, evidentment el nivell d'exigència és inferior, a aquest tipus d'instal·lacions que tenen només una durada temporal en un lloc determinat. Normalment acostumen a ser a l'aire lliure. S'han previst sancions en el cas que alguns d'aquests centres no s'adaptin a aquesta nova regulació. Seran sancions molt elevades? No, seran les sancions que evidentment es vagin determinant, però subjectes a la llei d'activitats i espectacles, que és una llei vigent de l'any 90, i per tant el règim de sancions està subjecte a la llei d'activitats i espectacles, que hem cregut que seria el més convenient perquè tampoc era necessari crear un cos específic d'inspecció i sanció per a les ludoteques. Confia que la majoria de ludoteques estan preparades per donar aquest pas que se'ls requereix? Jo crec que una bona part sí, les que tenen aquesta funció que definim al decret estic convençut que sí, i evidentment les ludoteques agrupades amb l'associació de ludotecaires que existeix al nostre país estan en sintonia en aquest decret, perquè també en els seus inicis ja van col·laborar amb el departament en aquests treballs. I creiem que farem un esforç que no anem a arreglar tota la problemàtica que genera aquest tipus d'establiments, sinó definir què és una ludoteca, què no és una ludoteca, i regular el que són aquests centres que van més enllà de qualsevol, de moltes de les funcions que a vegades tenen alguns establiments que existeixen en l'actualitat. Entès. Jaume Olivera, secretari general del Departament de Governació de la Generalitat, li agraeixo molt que hagi vingut al programa per explicar-nos la lletra petita d'aquest decret que avui han presentat, que jo crec que era una qüestió d'interès pels nostres telespectadors, especialment pels que són pares i tenen nens. Moltíssimes gràcies i bona nit. Gràcies a vosaltres.